Terrassa compta amb un nou pla de la innovació. El vigent es va aprovar el 2007, just abans de la crisi immobiliària, i fins ara no s'havia actualitzat. Ara s'ha revisat per posar-lo al dia, tenint en compte l'evolució tecnològica i dels avenços en la innovació dels darrers 15 anys. Els socialistes asseguren haver rebaixat la tensió política i social que es va viure fa uns anys a Catalunya amb el procés independentista. El ministre de la Presidència, Félix Bolaños, ha dit a Terrassa que gràcies al govern de l'Estat, Catalunya ha recuperat el seu lideratge econòmic a Europa en projectes com l'hidroducte Barcelona-Marsella, la fabricació de components per a vehicles elèctrics o la implantació de les diverses factories de microxips. Ja es pot escoltar a les plataformes digitals i també a YouTube Dami, el nou disc, el tercer de Lil Dami, després d'un 2022 en què el músic terrassenc va ser el pregoner i capgròs de la Festa Major. Va coprotagonitzar el fenomen Eufòria i va llançar el hit Supermercat. Dami ve a confirmar altre cop qui és el referent del rap en català. Bona tarda. Els canvis tecnològics i els seus avenços en els últims anys han obligat a revisar i actualitzar el que es coneix com a Pla de la Innovació. Això és el que s'ha fet ara, el de posar-lo al dia, i per donar-lo a conèixer a tots els agents de la ciutat implicats, s'ha fet una sessió informativa al Teatre Principal. Terrassa compta amb un nou Pla d'Innovació. El vigent es va aprovar el 2007, just abans de la crisi immobiliària, i fins ara no s'havia actualitzat. Ara s'ha revisat per posar-lo al dia, tenint en compte l'evolució tecnològica i els avenços en la innovació dels darrers 15 anys. Per presentar el pla, s'ha celebrat una jornada al Teatre Principal amb la presència dels agents socioeconòmics de la ciutat i representants de l'àmbit educatiu i associatiu. A diferència de l'anterior, el nou document fuig de focalitzar-se en sectors concrets i mira cap a la transversalitat. Veníem d'una situació en què ja portaven, sobretot en el nostre relat incorporat, que teníem dos sectors molt potents de la innovació a Terrassa, el sector de la salut i de les tecnologies aplicades a la salut i el sector de l'audiovisual. Però quan analitzes i et pares a pensar, crec que la principal fortalesa que tenim a la ciutat de Terrassa és la gran capacitat de generar talent que tenim i que aquest talent arriba a totes les empreses. Per tant, la transversalitat de la innovació que arriba a tots els sectors empresarials de la nostra ciutat és la principal fortalesa, i això ho dèiem poc. Aquesta revisió del Pla de la Innovació no és tancada, sinó que es concep com un document viu que es podrà anar adaptant a l'evolució de la ciutat en matèria d'innovació. El professor d'Economia, Xavier Ferràs, ha impartit una xerrada sobre la nova globalització i la intel·ligència artificial i com aquesta canviarà, i ja està canviant, la manera de treballar i relacionar-nos socialment. Estudiants de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa s'han entrevistat amb representants d'una cinquantena d'empreses. D'aquesta manera s'estableixen contactes per fer-hi pràctiques o per treballar-hi en un futur proper. 50 empreses de diferents sectors industrials s'han donat cita aquest dimecres a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, l'ESEIAT. Ho han fet per assistir a la desena edició de l'Speed Recruitment, un speed dating que facilita el contacte entre el món professional i els estudiants. Mitjançant entrevistes curtes de només de 5 o 10 minuts, les empreses aconsegueixen un perfil i una primera impressió, i els estudiants tenen l'oportunitat d'interactuar directament amb els responsables de les empreses, conèixer-les més i veure si és un bon lloc per desenvolupar-hi les pràctiques. Vinc una mica a buscar, diguéssim, un perfil laboral, perquè la veritat és que hi ha molts requisits, però alhora veure de primera mà què és el que volen els treballadors de l'empresa pròpia sempre va bé, no? Sempre estem disposats a parlar amb tothom perquè no ens agrada perdre l'oportunitat de conèixer talent, bàsicament. Però sí que és veritat que tenim oportunitats sempre i contínuament obrim posicions per pràctiques, posicions a jornada completa amb contracte normal, o sigui que encantadíssimes de poder parlar amb alumnes que sortim d'aquí. Bueno, de fet, l'any passat també vam vindre, però al fer un any menys, un curs menys, encara potser no estàs del tot preparat i no ho veus tan clar, però ara que ja estàs acabant és com que t'has de començar a espavilar, a buscar alguna cosa. Estem buscant enginyers industrials, de telecos, etc., per incorporar en el món de l'automatització industrial. Realment, clar, l'empresa que està en creixement va necessitant noves persones, nous talents, i la manera que té Omron de treballar és mitjançant estudiants en pràctiques
i per anar-los desenvolupant dintre de l'empresa. El 95% dels titulats de l'SIA troben feina 3 mesos després de graduar-se i pràcticament tots els 10 graus d'enginyeria que ofereix compten amb un 100% d'inserció laboral. És evident que el mercat té una demanda molt clara d'enginyers. La prova és que aquestes edicions que organitzem cada vegada venen més empreses. Per tant, això vol dir que realment és un termòmetre que detecta la necessitat d'incorporar professionals. Les pràctiques resulten un trampolí fonamental per a la inserció laboral de l'estudiantat, ja que ofereixen una aproximació a una primera experiència laboral abans d'integrar-se plenament al mercat. Representants de la Plana Major del PSOE i del PSC han visitat aquest dimecres a la tarda la patronal SECOT en una sessió de treball amb empresaris. Félix Bolaños, ministre de la Presidència, ha estat acompanyat de Salvador Illa i també de l'alcaldable Eva Candela. Els socialistes es vanten a Terrassa d'haver rebaixat la tensió política i social que es va viure fa uns anys a Catalunya amb el procés independentista. El ministre de Presidència ha dit que gràcies al govern de l'Estat, Catalunya ha recuperat el seu lideratge econòmic a Europa, amb projectes com l'hidroducte Barcelona-Marsella, la fabricació de components per a vehicles elèctrics o la implantació de diverses factories de microxips. Que hayamos conseguido superar una etapa que no ha sido una etapa buena para nadie en Cataluña. Nadie ganó con la tensión insoportable del año 2017. Nadie ganó. Y sin embargo, ahora estamos en una nueva etapa donde Cataluña mira al futuro. Y creo que esas políticas que ha puesto en marcha el Gobierno de España han sido políticas valientes porque era imprescindible volver a tejer afectos, complicidades entre Cataluña y el resto de España. Per la seva banda, el president del grup parlamentari socialista, Units per Avançar, s'ha remès a l'acord signat als pressupostos de la Generalitat per impulsar la Ronda Nord de connexió amb Sabadell. Les agrupacions locals d'Esquerra de Terrassa i Sabadell han anunciat la seva participació diumenge de la manifestació en contra del quart cinturó. Jo vaig firmar un acord de pressupostos amb el president de la Generalitat de Catalunya. Per tant, que és qui ha de complir l'acord. L'acord és clar i taxatiu. Jo vaig firmar el president de la Generalitat de Catalunya i estic segur que complirà la seva paraula. Així ho han dit els dos dirigents en una sessió de treball amb representants de l'empresariat de la SECOT, on han tractat diferents temes fiscals, laborals, de reindustrialització i de transició energètica. Després, tots dos socialistes han participat en un acte de partit de suport a la candidata del PSC a l'alcaldia de Terrassa. Una ciutat con igualdad de derechos y oportunidades. Una ciutat que genere riqueza, una ciudad agradable, tranquila y segura. Y en eso vamos a basar nuestro proyecto para estas próximas elecciones. Aquí, acompanyats de la Plana Major del PSC comarcal i nacional, s'han dirigit a la militància per explicar, sense estalviar-se crítiques d'Esquerra Republicana o al Partit Popular, les darreres polítiques econòmiques i socials impulsades pel govern d'Espanya. Que creamos una prestació para... Canviem de tema. Us parlem ara del tancament sobtat d'una acadèmia d'anglès a la ciutat que ha deixat els seus alumnes i professors sense classes. Es tracta de Wall Street English. A més, els alumnes es queixen que van pagar el curs de forma anticipada i no han estat compensats. Indignació entre l'alumnat i els treballadors de l'acadèmia d'anglès Wall Street English. La franquícia que aquesta multinacional té a Terrassa, a la zona del Vapor Gran, va tancar a mitjans de desembre, deixant a l'estacada a gairebé un centenar de persones, entre estudiants i professors. Ha sigut una sorpresa total. Jo portava prop de 4 anys aquí i, bueno, sense avisar-te pràcticament, no? Això va ser el Nadal, i reps un WhatsApp i després una trucada, sense preavís, sense 15 dies, sense res, i literalment és això, no? Tu el que pots, veus és que no pots anar a treballar el següent dia, no? Han tancat i ha deixat bastanta gent penjada i sense opció a poder reclamar perquè no contesten ni els trobem ni res de res. Ara, els usuaris del centre han decidit fer pinya per denunciar la situació. Molts d'ells van pagar el curs sencer de manera anticipada i no han rebut cap proposta de compensació per part de l'acadèmia. Jo vaig pagar el meu curs mitjançant una financera. He arribat a pagar el meu curs, però clar, jo tinc dret a assistir a les classes fins al juliol que ve. Per altra banda, hi ha persones, doncs, estudiants sobretot de carrera universitària que necessiten el C1 d'anglès, i hi ha hagut estudiants que han pagat aquest curs
i ni tan sols han pogut començar. Per la seva part, els 6 treballadors d'aquesta franquícia no només s'han quedat sense feina, sinó que no han cobrat cap tipus d'indemnització. És inconcebible, però jo no he rebut res, ni indemnització, ni 30 dies, ni res, ni el preavís, ni les vacances, ni res. Els 6 treballadors, perquè érem 6 treballadors, amb la mateixa situació, no? Cap ni un duro, directament, doncs això. Tenim interposada la demanda, preconciliació, que va ser aquest dilluns, no va haver acord, i el judici el tenim al juny, en el qual nosaltres, el nostre advocat està esperant encara una resposta, no? una oferta aquesta setmana, però abans de juny tenim temps d'aquesta doncs, proposta, no? Estem esperant. La sensació general és de frustració davant la manca de resposta per part del responsable del centre. La majoria d'alumnes han perdut el contacte entre ells després que el seu punt de trobada tanqués les portes ara fa 2 mesos. És per això que la part denunciant fa una crida per agrupar el màxim nombre de persones afectades. Més coses, una cinquantena d'empreses, entitats i organismes han estat distingits per les seves pràctiques turístiques sostenibles. Entre elles figura, concretament, el Consell Comarcal del Vallès Occidental. 32 empreses de la comarca han rebut aquest migdia la certificació Biosphere per les seves pràctiques sostenibles i unes altres 22 s'han acreditat com a punt d'informació turística amb el suport del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Aquestes distincions s'enmarquen en la tasca que fan tant l'ens comarcal com els municipis i establiments per fer del Vallès una destinació turística sostenible. L'objectiu és protegir i millorar el patrimoni, tant natural com cultural, i desenvolupar un model de turisme responsable i socialment inclusiu que mantingui una relació equilibrada entre visitants i població resident. Què significa per nosaltres poder donar avui aquests certificats Biosphere? Doncs és molt important perquè significa que estem contribuint a generar dinàmiques i sinergies positives en el sector turístic de la comarca i a més fer-ho des d'aquest eix que és absolutament prioritari en el si del Consell Comarcal de fomentar un turisme diferent que sigui mediambientalment responsable. Del conjunt de certificacions Biosphere destaca l'aconseguida pel propi Consell Comarcal, així com les 14 vinculades amb Terrassa, des de l'Oficina de Turisme, museus i clubs esportius, a entitats, establiments d'oci i hotels. 4 d'elles també s'han acreditat com a punt d'informació turística. L'economia feminista defensa la vida de les persones i del planeta per sobre del benefici econòmic. Les 5enes jornades d'economia feminista s'impartiran a Terrassa de març a novembre i abordaran, entre altres temes, la perspectiva de gènere aplicada als pressupostos municipals. Tallers sobre l'aigua, el gènere de la feina, taules rodones, debats i teatre polític són algunes de les activitats que configuren una nova edició de les jornades d'economia feminista. Els actes començaran el pròxim 16 de març amb un taller sobre treball i vida al Centre Cívic Montserrat Roig. Fins al mes de novembre i repartides per tota la ciutat es faran diferents activitats relacionades amb l'economia feminista i diverses sessions sobre la perspectiva de gènere aplicada als pressupostos municipals. Una forma de difondre una economia que posa la vida al centre de les seves actuacions. Mostrar les necessitats de les persones, la precarització de l'economia i com des de l'economia feminista podem donar una resposta a aquestes necessitats plegades, no? En un espai això, de discussió, de diàleg, de debat. Una economia productiva, l'economia reproductiva i polítiques públiques. Val? I si continuem treballant amb aquests 3 eixos que veiem que són les 3 potes on podem donar algo diferent o aportar des de l'economia feminista. Relacionar la base teòrica de l'economia feminista amb la gestió pública d'un bé comú tan transcendental per les cures i la vida com és l'aigua. Que és posar a les persones en el centre de la vida i no que siguin els guanys econòmics el més important com és el que està passant en les nostres societats patriarcals i capitalistes, no? Aquesta és la 5ª edició d'unes jornades que cada any s'han centrat en un aspecte diferent de l'economia feminista i transformadora, com ara la solidària, la que garanteix la vida, o l'impuls de xarxes comunitàries per l'empoderament comunitari als barris. Organitzen les jornades entitats feministes de diferents sectors com el Casal de la Dona, l'Ecobotiga La Garenca, Alternativa 3 de Comerç Just, la Natural Comunicació, Dones d'Aigua i la xarxa d'economia social i solidària, La Llançadora.
Anna Forns Gibert és la primera terapeuta ocupacional de Catalunya i una de les primeres d'Espanya. Acaba de rebre la medalla Josep Trueta atorgada per la Generalitat pels seus serveis dedicats a la millora de la sanitat. Des del 1997, el govern lliura aquest guardó a professionals i entitats destacades de l'àrea de la salut. Nascut a Terrassa el 1929, Forns va aconseguir una beca per estudiar a Liverpool, al Regne Unit. En tornar, va organitzar el Departament de Teràpia Ocupacional de Terrassa, el primer de l'Estat en plena epidèmia de poliomielitis. Va fundar diversos departaments d'aquesta professió. També va fer classes a l'Escola Universitària d'Infermeria de la Creu Roja, iniciant els estudis de la seva disciplina a Catalunya. Amb la teràpia ocupacional per nens amb poliomielitis. Centre de rehabilitació. El davanter del Terrassa Futbol Club, Aitami, estarà entre 3 i 5 setmanes de baixa, segons ha comunicat el club egarenc. Les últimes proves mèdiques efectuades al jugador canari indiquen que pateix una lesió al bíceps femoral de la cama dreta que es va fer en els primers minuts del partit de diumenge a l'Estadi Olímpic contra el Manresa. La seva evolució marcarà el retorn als terrenys de joc. Aitami s'afegeix a les múltiples baixes que pateix la primera plantilla. Recordem que Jordi López només podrà comptar amb 14 jugadors per desplaçar a segon, tot i que el Terrassa ha comunicat que Vivi i Fran González, els dos jugadors lesionats de llarga duració, ja han rebut l'alta mèdica i podrien entrenar-se amb normalitat amb la resta dels seus companys en els propers dies. Podria haver més d'una candidatura que concorri a les eleccions a la presidència del Centre Parroquial Sant Cristòbal. El proper dilluns, a les 8 del vespre, el club egarenc ha convocat una assemblea general extraordinària que ha generat molta expectació. Ha transcendit que la candidatura que encapçala l'actual president, Francesc Manchado, no serà l'única. De moment, n'hi ha una d'opositora i no es descarta una tercera. A l'assemblea, un cop es llegeixi l'informe del president, es fixarà el calendari per als comicis, així com la confecció i aprovació de la Junta Electoral. Recordem que Manchado va arribar a la presidència del Sant Cristòbal el 2019 per substituir Miguel Ángel Moreno, un cop aquest es va incorporar a l'Ajuntament com a regidor d'Esports. La Junta que sortirà de les eleccions serà per a un mandat de 6 anys. L'entitat encara més. I del creixement del futbol baix, agrair la tasca que està fent, i del creixement d'amic personal, Miguel Ángel Moreno Félix. La novena edició de la Vallès Drag Race escalfa motors de cara a la seva celebració aquest proper cap de setmana. Comptarà amb la participació de 1.500 corredors. La Vallès Drag Race transcorre per l'entorn del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac amb l'objectiu de promocionar-lo per la seva pràctica esportiva. Aquest cap de setmana torna la gran cita del trail running egarenc, la Vallès Drag Race. És la novena edició d'aquesta prova que des de fa uns anys organitza el Centre Excursionista de Terrassa i un cop més amb una gran acceptació. Al voltant de 1.500 corredors prendran part en alguna de les 8 curses. Un cop aquest dimecres a la nit s'han tancat les inscripcions. Dissabte a la tarda serà el torn dels més petits amb la Vallès Drag Kids des del Parc de les Nacions Unides. 4 curses dirigides a nois i noies d'entre 6 i 14 anys, amb una distància que oscil·la entre el quilòmetre i els 3,2 per l'anella verda. Diumenge els adults seran els protagonistes. A les 8 del matí, també des de Can Roca, es donarà la sortida a l'ultramarató de 48 quilòmetres i amb un desnivell positiu de 1.900 metres, una distància i una exigència a l'abast dels grans especialistes. A 9:45 del matí, des de Mura, 300 corredors lluitaran per guanyar la Half Drag Trail de 25 quilòmetres i ja fa mesos que aquesta prova va esgotar les inscripcions. Al llarg del matí i també des del Parc de les Nacions Unides sortiran la resta de participants inscrits en l'esquena del drag d'11 quilòmetres i la drag part de 5. Un cop més, una nova oportunitat per gaudir de la pràctica esportiva i del paisatge que envolta el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. El passat dissabte es va celebrar el Circuit Municipal de Ciclisme de Terrassa, la primera jornada de ciclisme dels Jocs Esportius organitzats per l'Escola de Ciclisme Vallès i el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Hi van participar un total de 25 nois i noies en les diferents activitats organitzades per l'escola. Curses dividides per categories, un circuit mixt i jocs d'habilitat per a tots els infants. El balanç que fa el club egarenc és positiu, encara que dissabte va ser carnestoltes i va restar participació. El dissabte 18 de març es farà la segona jornada. Y también salen fuera, ¿no?
El dimecres de cendres servit per tancar el Carnestoltes d'enguany és, sens dubte, un dels actes més singulars de la cultura popular tradicional terrassenca. La trama de l'enterrament del Carnestoltes es desenvolupa com una lluita entre el Carnestoltes i els seus personatges afins i la Quaresma i els personatges que la representen. El Carnestoltes 2023 ja és història amb l'enterrament de l'analdessa Susipote, un personatge no binari que s'ha desmarcat de les anteriors celebracions on el protagonista era el rei o la reina de la festa de la disbauxa. La rua mortuòria arrencava a les 8 del vespre d'aquest dimecres al Raval de Montserrat, on nombroses persones van poder seguir l'espectacle en direcció cap a Sant Pere, Creu Gran, García Humet, Jaquart i, per acabar mitja hora més tard, al Parc de Vallparadís. L'acompanyaven tots els elements habituals d'una cerimònia d'aquestes característiques, des de les ploraneres fins la pàjara, passant pels portadors de torxes, els nans, els esquelets o els diables. Ja en el Parc de Vallparadís es feia l'enterrament de la sardina, un vistós espectacle teatral de foc amb la participació de grups de cultura popular. En el seu testament, llegit pel bisbot, l'analdessa Susipote deixava les seves últimes voluntats. Un cop finalitzat l'espectacle, agafava el relleu la sardinada popular, totalment gratuïta i oberta a tothom que ho volgués. Han estat 6 dies d'activitats diverses del Carnestoltes que van començar amb el dijous gras. El dimecres de cendra ha marcat el final dels dies de disbauja i dona inici a la Quaresma. I fins l'any que ve. Després de setmanes d'expectació, Lil Dami ha publicat aquest dijous el seu tercer àlbum. Porta el títol de Dami i conté 12 cançons. És un nou treball de Damià Rodríguez Vila, que sota el nom artístic de Lil Dami barreja el rap i el pop. Ja es pot escoltar a les plataformes digitals i també a YouTube, Dami, el nou disc, el tercer, de Lil Dami. Després d'un 2022 en què el músic terrassenc va ser el pregoner i capgròs de la Festa Major, va coprotagonitzar el fenomen Eufòria i va llançar el hit Supermercat, Dami ve a confirmar altre cop qui és el referent del rap en català. Gravat durant la tardor, en aquest disc, Lil Dami ha tornat a col·laborar amb el seu inseparable Senyor Chen, a més d'Àlex Pérez, Arnau Ballbé, Pau Romero, Scotty DK i Genís Trani. El raper considera aquest treball més optimista i vitalista que el darrer Viatge en Espiral. Jo crec que és un disc més positiu, crec que és un disc molt més alegre, molt més ballable, molt més mogut. Crec que es nota que estic molt millor, tio, que estic molt centrat, que estic molt feliç i crec que és un disc que destila felicitat, tio. Hi ha un parell de crítiques socials totalment perpendicular, que era algo que no havia tocat fins ara. Crec que ja parlem de consumisme, parlem del món que ens envolta. Es parla d'amor, òbviament, de desamor, de passar-ho bé, d'aigotrip... O sigui, hi ha una mica de tot. M'agrada perquè plantejo el disc com una muntanya russa, que escoltes un tema, et parla d'una cosa i sona d'una forma, escoltes el segon, et parla d'una cosa completament diferent i sona totalment diferent. El concepte del disc, Lil Dami l'ha aprofitat d'un insult que li van proferir. Dami també són els maniquís utilitzats per les proves de seguretat dels cotxes. I que és com m'he sentit a vegades dins de l'escena urbana perquè m'ha tocat fer algunes coses, per sort, perquè passava per allà i em va tocar. I m'ha tocat fer-les abans que ningú i que han servit per obrir la porta als que estan pujant ara. I ha sigut funcionar a vegades com un crestes d'ami que té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Més Igual i Ulleres de Sol han estat els dos avançaments del disc que es complementen amb videolírics elaborats amb intel·ligència artificial. Un d'ells és Quatre Gats, on hi col·labora Triquell i on hi apareix un cameo inesperat. A l'abril, Lil Dami començarà la gira per presentar Dami en directe. Doncs amb Lil Dami arribem ja al punt i final d'aquest informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona tarda.